a Alemanya necessites alemà. Això em va quedar claríssim quan ja eres allà, perquè treballar ho podia fer en anglès, sí, però llavors i l'altre, o sigui, treballaves en anglès però a l'hora de dinar era bo si sabies alemà per parlar amb la gent, si no, ja, saps, ja t'apartaves una mica. I el fet de saber l'idioma, clar, t'obre portes, i tant. I aquí també, el fet de... Aquí inclús, estant aquí a la Garrotxa, també m'ha obert portes a feines. I bueno, com que vaig veure que la feina aniria per allà, que em vaig apuntar a classes d'alemany, a unes escoles que es diuen Volkshochschule, que estan subvencionades per al govern alemany, i per 200 euros al mes fa 5 hores al dia d'alemany. Si la formació que busquen ja existeix a Alemanya, no tenen per què buscar gent de fora ara. Si... Però jo crec que una manera d'entrar és així, o bé com ella, a través d'un Erasmus Plus o no sé què, o a través d'un buffer, que vas a parar a un lloc, que et coneixen, perquè els alemanys sí que és una mica això, que un cop et coneixen i veuen que ets currante, perquè allà, hòstia, el compromís, la responsabilitat, ho miren molt. Sí, i la nostra fama vinguent des d'aquí no és gaire bona. L'hem d'anar treballant i ja l'anem canviant, però... És molt important la presentació. I ells tenen el protocol de com tu et presentes a una empresa. Sempre has de portar una primera caràtula on t'aparegui la teva foto amb les teves dades personals, com una primera imatge, i després has de fer una carta de presentació teva a nivell personal per cada empresa, on estipules perquè tu ets bo per aquella oferta de treball, en què pots ajudar, si tens les qualitats que se't demanen, què consideres tu d'aquella empresa... una carta de presentació, però això jo crec que pots tenir matrícules d'honor i si tens una carta de presentació mal feta, ho valoren molt ells, això. Però sí que llavors, quan em van haver de contractar, em van demanar papers més serios. Sí. Per fer-me un contracte. Clar, llavors sí, llavors va ser com, ah, mira, la realitat és aquesta, perquè vaig haver d'obrir-me una compte de banc, vaig haver de buscar una Krankenhaus. O sigui, et contracten i llavors vas a buscar una Krankenhaus i ja t'ho treuen directament del sou. O sigui, tu ni te n'enteres que pagues. És com aquí, quasi, com pagar la Seguretat Social, l'únic que allà has d'anar a buscar quina bosco. Allà també hi ha molt el que són els minijobs, que era el que majoritàriament treballaven els meus companys de pis, que tots eren alemanys i tenien estudis. I eren feinetes que podien pagar el lloguer i poca cosa més, i que no eren a llarg plaç. Sí que hi ha com gent que tenen una molt bona posició laboralment i que s'emporten uns sous que aquí costarien de creure, i després hi ha l'altra gent que treballa en minijobs. I tothom té bona qualitat de vida, hi ha uns serveis socials increïbles, unes ajudes meravelloses, però després sí que hi ha molta diferenciació a nivell econòmic. I l'experiència millor que he tingut laboralment, que va ser aquesta, que vaig treballar amb les pràctiques, em va encantar, perquè els cuidaven molt. O sigui, els divendres, cada divendres a l'estiu era barbacoa, saps? Tothom tenia el cotxe de l'empresa i el mòbil de l'empresa, feien mítings on, i els tractaven molt bé. A Alemanya, el clima a mi em va afectar molt, no? El tema aquest de no veure el sol durant l'hivern. De fet, és veritat, jo no m'havia comprat mai unes sabates bones fins que vaig arribar a Alemanya. Que són necessàries, sí, aquí pots anar passant amb sabates, és ben bé per... Però allà que abriguin ho necessites, perquè no... Va ser tot molt fàcil, però la gent em deia que no era tan fàcil, perquè trobar pis, ja diuen que és una cosa supercomplicat, perquè has de fer unes entrevistes i com que és a vegades més difícil que trobar feina, trobar un pis per compartir, pis per compartir. A mi em va agradar molt, em va sorprendre molt el del reciclatge, cultures com el reciclatge em va encantar. Tu et donen, hi ha màquines als supermercats que et donen 15 cèntims per cada, o menys, 5 cèntims per cada ampolla de plàstic o de vidre, i això és una molt bona manera també perquè la gent que viu al carrer o així es pugui recol·lectar diners per menjar. El menjar ecològic em va agradar molt també, que fomenten moltíssim tot el que és ecològic sense
bueno, natural. Que és un país que té molts recursos, que inverteixen en els seus, en la seva educació, i perquè creuen en que si invertim en la gent, això és beneficiós per al país, perquè és gent que es formarà i es quedarà en el país, no? I, ostres, aquesta mentalitat així,